l'importanza della musica però, perché è una musicina tan buona, tan impattante, però sì. De tota manera, la gent que s'ha apuntat a l'Esteller, si m'ho deixat saber la seva dona d'aquesta presentació. Amb música. Bueno, començant. Les darreres teories de la situació actual. De tots, nosaltres n'hi ha que estan al centre, n'hi ha que no, aquí veig que hi ha gent diversa, que treballa amb altres candidats, però tots som conscients de la situació que travessa l'escola, que és molt complexa, molt delicada, està en una situació bastant crítica. En principi, les darreres teories sobre la situació actual se coneix que deriven de la Revolució Francesa i del maig francès. Això són les darreres teories. Aquestes teories, evidentment, la Revolució Francesa comença en l'ordre de Louis XVI, 1792, que inaugura una nova època. Una època de drets, el dret de l'educació comença amb aquesta època. I a partir d'aquí s'estén la situació cap al món civilitzat. Estats Units, comença la Constitució dels Estats Units. Voleu callar, per favor? Voleu callar? Ja està bé. Ja veig que no estan a deixar tots sols. Si el capital no intervé, aquí no s'ho fa res. Què vol dir? No em criticaries. Però què està passant aquí? Ja he posat l'ordre perquè vostè no ho farà. I aquí no s'ho fa res. Així és que... No m'ha vist. No m'ha vist. Són la màxima autoritat en aquest moment. He agafat el poder. Un moment. A partir d'ara posaré ordre. Començarem a fer feina de veïnes. Això no és fer feines. Ostres, tu seré. Però això estava previst. Jo no estava previst per en joc. He vingut aquí a fer una feina I què? I que està molt clar, no? Basta. A partir d'aquest moment passarem per aquest detector d'insurreccions. Porque yo te quiero. ¿Dónde vas? Passa por aquí. Una altra? No. Sí. Bé, no estàvem indignats i tots, que no tenim problema. Bé, a partir d'ara el que farem serà la següent. Posarem un moment. Cada persona entrarà, serà detectada pel detector, s'haurà de desprendre i haurà de pagar el seu mòbil, que vostra senyora fa una hora que està en el seu mòbil, que ja l'he vist jo, i li posarem un número i s'asseurà en el número que tindrà assignada la seva cadira que tenim a la part de darrere. Per favor, vagi passant. Vostè mateix, per favor? Per favor, s'aixequi. Per aquí. Per favor, vostè primer. Vostè té el número 1. Passi per aquí. Vagi passant, per favor. Dic per favor, dic que passi. T'ha sonat? T'ha sonat? T'ha sonat? Té tu mòbil. Mòbil, fora mòbil. Si no du mòbil, un moment. Màxima autoritat. Digui. Si no du mòbil,
Si no lo movi, les que du idees i és pitjor, eh? Treguis les idees. Vostè? I aquesta senyora, quin número li han donat? Jo sé. Vaig, doctor. Com que ara arriba, que falta de respecte que tenen aquest gent. Faci. Quin número li heu donat? Els 4 bé, ara. Faci. A sacó, aquest senyor que acaba d'arribar, que arriba tan tard. Això era antes d'entrar a Salves en 12. Aquí no m'agrada la solidesa. Tu ets solides, Eusebi. Tu ets solides. Solides. Tenemos que ir para allá. ¿Qué número vamos por ahí? 3. 3, pues es el primero que... No lo he entendido. Ya. Respecte, si no només imposar-se allò imparcial, no prou.